Xbox. National Geographic. Al planeta Terra hi ha moltes espècies animals. Centenars, milers, centenars de milers, milers de milers, centenars de milers, milers de milions, milions de milions... Però només una és capaç de raonar. No m'ho diguis! L'ésser humà! Avui, a National Geographic, el flirteig. Hola, sóc en Bob. Famílies i mascles de tota l'espècie humana es troben aquí en l'època d'aparellament. Em diuen discoteca. Vegem com dos mascles racionals lluiten pel favor d'una femella. Aquí els veiem en acció. Subtilíssims moviments de maluc. Observin l'atenció de tots els músculs del cos humà. Quina dansa més complexa! I atenció, ara arriba el moment crucial. Quin dels dos triarà? Vaja, sembla que la femella acaba de mostrar el seu rebuig. Observin ara l'exemplar de l'esquerra. Està en plena fase d'aproximació. Però compte, el ritual de l'aparellament no admet errades. Com et dius, bonica? Josep Antoni. Perdona. Vols foc? Sí. I ara, molta atenció. Unes imatges que no s'han vist mai. Després de molts mesos d'observació, l'equip de National Geographic ha aconseguit gravar unes imatges que mostren un flirteig entre mascle i femella. Una cosa inèdita fins ara. Escolta, m'agrades, anem a follar? Oh, i tant! Increïble, oi? El que no s'ha vist mai en l'espècie humana. Fins al pròxim capítol de National Geographic Animals. Els animals racionals que han aparegut en aquest documental no han estat maltractats. Bé, alguns sí.